Passen 5 minuts de 1:45 del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui estrenem Tertúlia, aquí al programa, una tertúlia política, però una miqueta diferent. El que volem és conèixer el punt de vista dels joves i les joves de la nostra comarca sobre diferents aspectes que els preocupen, que els afecten, en definitiva, problemes que volem afrontar des de diferents punts de vista. Per això hem convidat alguns joves vinculats a diferents formacions polítiques i, d'entrada, agrair-vos a tots acceptar la nostra invitació. Els donem la benvinguda i us els presentem. Tenim avui a Lot García, del PSC. Molt bon dia, benvingut. Què tal, bon dia. Tenim també el Guillem Chirino, dels Comuns. Què tal, bon dia. El Joan Bausa, del Jovent Republicà. Molt de gust, bon dia. I l'Alexandra Ladrón de Guevara, del Partit Popular. Alexandra, acosta't una miqueta. Ara, fantàstic. Molt bé, què tal, com esteu? Bé? Molt bé. Sí, sí? Avui parlem d'un tema que sempre és notícia, malauradament. Volem fer referència al lloguer. Sempre parlem dels problemes, no?, que tenim amb l'habitatge aquí a la nostra comarca, també, evidentment, l'àrea metropolitana i el Baix Llobregat no se'n lliure, tot el contrari, és zona tensionada. I parlem de problemes d'habitatge, perquè és molt difícil, com a joves, emancipar-se, fer front a una hipoteca, però és que el lloguer tampoc és que sigui gens fàcil d'aconseguir i de mantenir. Es parla, per exemple, de desnonaments amb pisos, no?, que han estat comprats i que no es poden, doncs, fer front a la hipoteca, però, per exemple, no es parla moltes vegades de desnonaments que es produeixen justament perquè no es pot fer front tampoc al lloguer. En definitiva, avui volem parlar dels problemes de lloguer, sobretot en l'àmbit més jove, i la primera pregunta que us volia llançar per saber la vostra opinió és si creieu que avui dia els joves i les joves ho tenen molt més complicat que els seus pares o els seus avis a l'hora d'emancipar-se i poder, doncs, tenir un habitatge. Sí, doncs mira, bueno, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos. La veritat és que crec que és com molt rellevant, no?, que la Ràdio Sant Feliu doni veu pròpia al jovent. Crec que és com molt destacable. I en aquest sentit, i entrant en matèria, penso que actualment, i per parlar d'habitatge, cal evidenciar que ens trobem en una situació crítica, i això evidencien les dades. Uh-huh. Per exemple, actualment a Catalunya només el 20% de la gent jove pot exercir el dret a accedir a un habitatge, a emancipar-se, la qual cosa implica que més del 80% de la joventut no pot exercir un dret tan bàsic i tan fonamental per al desenvolupament del seu propi projecte de vida, no? Uh-huh. I moltes vegades parlem de la taxa d'emancipació, però molt menys parlem encara de quines són les condicions quan efectivament es poden emancipar, no? I moltes vegades parlem de que podeu trobar les dades a jovesjugateres.cat, no?, que el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, conjuntament amb l'Observatori DESC, han fet un recull de dades sobre joventut i habitatge molt pioner i molt eficient, on podem evidenciar que gairebé la meitat de joves que s'han emancipat admeten haver patit abusos en relació a la llar, no?, com el no retorn de les fiances o l'increment de l'àmbit del lloguer, no? Al final, també, segons dades de l'Incasòl, a la província de Barcelona les persones joves destinen més del 80% del seu salari i, per tant, com comentava, no?, ens trobem en una situació molt crítica en aquest sentit. Mm-hmm. Guillem, molt interessant aquestes dades que aportaves. No sé si esteu d'acord amb el Guillem, si més o menys ho veieu de la mateixa manera o no. Sí, bueno, jo crec que la situació, i això és un consens, no? Jo crec que la ideologia que sigui, hi ha el consens de que la situació és greu i crítica, no? Jo no tinc les eines per saber si estem pitjor, no?, que els nostres pares o no, però el que sí que és que s'ha d'actuar, fos les condicions millors les dels nostres pares o les nostres, però el que sí que és que ara s'ha d'actuar, no? I, bueno, pues, s'han començat a donar passes, no?, per mirar de fer la situació, no?, més fàcil per tothom, però, bueno, que sembla que la llei que es va aprovar al Congrés espanyol, pues, s'ha quedat una mica cuixa i alguns forats, no?, i per tant, bueno, pues, caldrà mirar bé aquests forats per solucionar-los, tapar-los, no?, i que la veritat que l'emancipació sigui una cosa que no haguem d'estar reclamant, no?, sense solucions. Mm-hmm. Alexandra, sí? Sí.
Yo considero que bueno, las dificultades para acceder a un piso en alquiler o poder comprar una casa se han convertido en una de las caras más complicadas que tenemos actualmente. Yo, como persona joven de 21 años, sí que es verdad que tenemos una dificultad en, dentro de unos años de poder conseguir una vivienda con alquiler razonable. Podríamos decir que es lo que me ha dicho mi compañero, que aquella reforma se quedó sin llevarla a cabo y podríamos llegar a mejorarla, ya que la gente joven necesita en un futuro que esto llegue a un cambio para favorecernos y respecto a la vivienda social. Bueno, yo de entrada también agradecer, me sumo al mensaje de Guillermo, de que existan estos espacios donde gente joven de diferente ideología podemos estar aquí pensando, reflexionando y poniendo encima de la mesa pues nuestras propuestas para mejorar nuestros problemas, ¿no? Uh-huh. Sempre s'ha dit que la gent jove ha d'afrontar el futur dels reptes polítics, però realment el que hem d'afrontar són els problemes actuals, perquè realment l'habitatge jove és un problema que no podem pensar en solucionar-ho en el futur, sinó que s'ha de solucionar actualment perquè ens pertoca, no? Y el otro día, cuando pusisteis por el WhatsApp de que iba a tratar este tema, estaba con mi pareja y se lo comenté. Mira, me han invitado a un debate en San Feliu que voy a hablar de vivienda. Y justo estuvimos hablando de si la situación actual de la gente joven es igual o peor que la de nuestros padres. Uh-huh. Entonces llamé a mi padre y dije, oye, esto ha cambiado un poco. Y me dijo, mira, hay cosas que van a mejor y hay cosas que van a peor. Dice, actualmente las hipotecas que nos parecen una barbaridad están en el 2-3%. A veces se pueden alargar en momentos puntuales al 4%. Nosotros lo tuvimos al 18%. Y por lo tanto, ya podemos ver que en ese ámbito sí que hemos mejorado. Porque todo el tanto por ciento que ahora tenemos que pagar pues es menor, pero el problema no es de la hipoteca que se nos da o que no se nos da. El problema es en general. Somos la generación mejor preparada, tenemos unos niveles de estudio superiores a los de las épocas pasadas, nuestros padres, nuestros abuelos, y salimos a un mercado laboral que no tiene como respuesta una situación que nos dé unos salarios tan dignos que nos puedan permitir pues alcanzar un alquiler razonable. El otro día leía también en El País que del salario mínimo el 40% se iba a pagar el alquiler. Nosotros habíamos trabajado mucho en esa idea de la canadenca, era el 33% que era 33% para dormir, 33% para trabajar y 33% para vivir, ¿no? Y es verdad que ahora mismo lo que nosotros tenemos que plantear y poner encima de la mesa son tantos porcientos que nos permitan pues tener una vivienda digna. Y por lo tanto es imposible que nosotros como jóvenes podamos permitir que el 40% de nuestro salario se vaya al alquiler, ¿eh? Y por eso yo creo que todos los que estamos hoy aquí, que al final tenemos esa capacidad de generar servicio público hacia la ciudadanía, lo que tenemos que hacer es poner encima de la mesa medidas que ayuden a la gente joven a poderse emancipar. Uh-huh. Y eso es una cosa que yo creo que no podemos tener líneas rojas, sino que todos tenemos que ir unidos, porque al final es un problema que no va de colores políticos, sino que al final va de una generación. Y por lo tanto, yo a todos estos compañeros que están hoy con nosotros, aunque seamos de diferentes organizaciones políticas, pues yo creo que tenemos que hacer un trabajo conjunto, y estoy convencido que nuestra generación no lo va a conseguir, pero trabajemos para que la próxima pues viva un poquito mejor que nosotros. Uh-huh. No parlava de treballar conjuntament, però què es pot fer, no, amb els preus del lloguer? Perquè s'intenten limitar i feta la llei, feta la trampa. Ara estem veient doncs, que hi ha tenidors que el que fan és agafar el seu pis i llogar habitacions. Per tant, el problema el tenim de la mateixa manera. És a dir, el tenidor potser ho té solucionat, però malauradament la persona que intenta accedir
a un lloguer, doncs està pagant el mateix preu per una habitació que per un pis sencer. Sí, bueno, de fet, ahir mateix sortia la notícia, no? La Marta i la seva família han de deixar el pis on viuen 9 anys perquè el propietari convertirà en habitacions de lloguer, no? Jo discrepo amb el que comentava l'Ot en relació de que al final és una problemàtica que afecta a tothom i que, per tant, hem de tirar conjuntament, o sigui, m'agradaria que fos així. Tanmateix, la realitat, el material que hem pogut veure a la política institucional és que varia moltíssim quines són les polítiques efectives d'habitatge que es fan depenent de qui governa. En aquest sentit, com bé comentaves, la llei de vivienda que s'ha aprovat a nivell estatal té un gran forat, que és la no regulació del lloguer de temporades o el lloguer turístic. En aquest sentit, al igual que ha passat amb la reforma laboral o l'ingrés o la pujada de l'ingrés mínim vital, sembla que el Partit Socialista hem d'arrossegar els peus cap a polítiques progressistes liderades habitualment per l'àmbit dels comuns. I en aquest sentit, la principal problemàtica que té aquesta llei és quina concepció tenim de l'habitatge. Al final, durant tota la nostra història de la democràcia, el nostre ordenament jurídic i social i econòmic, hem concebut l'habitatge com una mercaderia més, com qui parla de joieria. La realitat és que els comuns el que defensem és que l'habitatge l'hauríem de defensar com un dret, i no qualsevol dret, si és que l'habitatge és el dret a partir del qual podem desenvolupar tota la resta dels nostres drets. En aquest sentit, ens fa patir que la Rodríguez García, la ministra de Vivienda de l'Estat, les seves primeres declaracions en relació a l'habitatge fos la seva defensa incansable amb els propietaris, no? Que té un reflex clar, com bé comentaves, amb aquesta llei. Però ara que efectivament tenim aquesta problemàtica, quines són les propostes o quines són les solucions? Doncs són evidents, regular efectivament el mercat per evitar, d'una banda, l'ús fraudulent de la figura del lloguer turístic i del lloguer de temporada, i fent que el topall de preus que hem assolit a través del lloguer regular també s'apliqui a la resta de tipologies de contractació, no? Això ho podem fer a través de la modificació del Codi Civil de Catalunya, és a dir, ho podem fer des del govern o ho podem fer també des d'instàncies del govern de l'Estat. Per tant, les eines les tenim i, per tant, no és tant de «oh, quina llàstima, hem fet el que hem pogut, no podem fer més», és fins a on estàs disposat, efectivament, per regular i legislar i millorar la vida de la gent. Mm-hmm. Podem fer més? Sí? Sí, tant. La llei que van... Sembla ara que no, que el company dels comuns no estigui en el govern espanyol, però sí que estan, no? I van aprovar la llei amb el Partit Socialista i la van aprovar amb forats. I amb Esquerra també. També va votar a favor. Però Esquerra no està al govern de l'Estat i, per tant, ara el que no es pot fer és dir no, això ho ha fet el Partit Socialista. Bueno, ho ha fet vostres totes les propostes de Junts. No, dic que aviam, hem de ser també curosos amb la realitat. Nosaltres, doncs, quan hi ha coses que quan governàvem amb Junts no ens agradaven, doncs ara, i les assumíem perquè un govern de coalició és això, doncs ara el que es va fer... Tant m'entens, no? Sí, t'entenc, però vull dir que... No? També cal ser realistes, no? I per tant, la llei de l'Estat espanyol té forats i el que cal fer és tapar-los, no? I per tant, la Generalitat ja el 2017 ja va aprovar una llei, no? Per controlar els lloguers, i aquella llei ja va suposar, no? Una baixada dels lloguers d'un 6% de mitjana, no? Ara veurem, no? Si amb l'índex de preus que ha aprovat el govern de l'Estat, no? Que són forquilles, és a dir, bueno, una forquilla... que al final, no, qui s'acollirà al valor mínim del preu del lloguer, no? Pues els grans tenidors tiraran a agafar sempre el topall màxim, no, de la forquilla que s'ha aprovat de l'índex de preus, i això fins i tot pot suposar que alguns contractes de lloguers no baixi el preu, sinó que fins i tot augmenti, no? I per tant, aquí el Partit Socialista té més responsabilitat perquè era, no, qui liderava el ministeri que havia de regular això. Ha fet una mica el joc, no, a la patronal, no, molt de discurs de som els que defensem, no, la vivenda pública, etc, etc, però després a l'hora de demostrar-ho, no, regulant, pues s'ha quedat curt, no? I tampoc, bueno, i evidentment que un govern del PP amb el suport de Vox tampoc tindria la solució, perquè quan va estar governant tampoc van fer res, no, per regular els lloguers. Mhm. Alexandra, ¿es puede hacer más? Sí, yo considero que, bueno, como todos sabemos que el Partido Socialista quiere defender a las familias vulnerables y también proteger a los propietarios, pero realmente no se está protegiendo al propietario, porque claro, cuando hablamos de proteger al propietario,
bueno, el Partido Socialista impone como condiciones y requisitos a aquellos propietarios que deseen recuperar que aquellas viviendas ocupadas ilegalmente o bien habitadas por inquilinos que dejan de pagar. Pero realmente, ¿dónde se está protegiendo al propietario? Porque cuando un inquilino deja de pagar, se pasa a ser un ocupa. Entonces, si entramos en temas de ocupación, ¿dónde se incorpora una sola medida para frenar las ocupaciones ilegales? Entonces, a raíz de esta nueva ley, como comentaban mis compañeros, realmente se está tapando un problema que hay detrás en la actualidad, que es cómo poder ayudar a la persona joven a tener un alquiler decente en un futuro. Y entonces diría que tendrán que facilitarnos una vivienda social para poder mejorar en la actualidad. Muy bien. Yo me alegro de este debate, sobre todo porque el Partido Popular parece que se ha dado cuenta que nosotros como socialistas protegemos a las personas vulnerables, hombre. Pues por lo menos está bien que lo reconozcan y que lo digan. Oye, aquí hay una cosa que está clara y es que se ha aprobado la primera ley de vivienda de la historia, que llega muy tarde. Yo creo que esto es una de las leyes que tendría que haber llegado mucho antes, pero en otras etapas de la democracia, ¿no? Y ha llegado porque existe un problema encima de la mesa. Seguramente hace mucho tiempo veníamos arrastrando el mismo. Acordaos, somos muy jóvenes, ¿no? Sobre todo Alexandra. Pero aquí los que cuando éramos un poco adolescentes vivíamos con la época del posgobierno de Aznar, todos nos acordamos de la burbuja inmobiliaria, ¿no? Y todo lo que eso llevó a cabo. Aquí la política, antes tú decías, si pudieran femir, ¿no? La política no es perfecta, es perfectible. Llavors, tot el que podem fer tots nosaltres és intentar donar solucions a problemes que existeixen des d'un punt de vista diferent, no? Però propostes de millora. En aquest sentit, Pedro Sánchez, quan es va presentar a les últimes eleccions, va prometre la creació de 183.000 habitatges d'ús social. Ara, al mes de març, ja va anunciar que tiraven endavant tota la construcció de 93.000, les primeres. I crec que això és una xifra rècord en aquest sentit i sobretot és un anunci important de cara a anar millorant el problema que tenim, però no és suficient. Veiem l'alcalde Collboni, que també vol construir habitatge social a Barcelona, que ha fet un pacte amb la Generalitat per la cessió de diferents terrenys per poder fer aquesta construcció, però tampoc és suficient, perquè si tu te'n vas al llistat de persones demandats d'habitatge i veus la construcció de pisos, veus que hi ha això, un número de demandants i un número d'edificacions, això no casa, no? Necessitem encara fer més. I és per això que totes i tots nosaltres el que hem d'intentar és que a través d'aquesta llei d'habitatge que s'ha posat sobre la taula, el preu de l'habitatge es redueixi. I és veritat que estem veient com actualment, ara mateix la pilota la té la Generalitat de Catalunya perquè la llei és estatal, però l'aplicació és a nivell de la comunitat autònoma, que és un dels problemes que té aquesta llei, que la gran majoria de comunitats autònomes liderades pel Partit Popular ja han dit que ells no la faran complir, i hi ha ajuntaments, com per exemple el de Màlaga, que l'alcalde ja ha dit que ell no donarà les xifres de pisos que són d'ús turístic, i per això no sabrem realment quines zones són les tensionades i quines no són les tensionades, però aquí a Catalunya, per sort, sí que estem avançant en aquesta direcció, en complir la llei d'habitatge, i és veritat que la tenim unes eleccions autonòmiques aquí a Catalunya, que això ho ha deixat aturat. I és cert que d'entrada les xifres que veiem en pàgines web com a Idealista és que abans a Cornellà hi havia 50 habitatges de lloguer, una xifra mínima, i amb aquesta llei ha baixat inclús més i no trobem ni 20 pisos. Això pot ser per dos motius. Un, perquè el propietari té por a llogar o
diu que per un preu X, més després el que li treuen de la renta, doncs no vol tenir aquest pis de lloguer i el vol posar a la venda. I és cert que nosaltres com a Partit Socialista també volem posar un missatge clar cap als propietaris i sobretot contra l'ocupació, perquè al final sabem que existeix un problema a nivell d'ocupació i el que volem atacar és a grans tenidors que tenen més de 5 pisos o que es troben buits o que els posen a uns preus molt superiors al que haurien d'estar. Llavors, en aquest sentit, sí que nosaltres estem en fer una llei més dura contra aquest tipus d'ocupació. Uh-huh. Estem parlant molt genèricament, estem parlant de llei de vivenda, estem parlant de grans polítiques, no?, d'habitatge, però si ens centrem aquí a la nostra comarca, als vostres municipis, com podem actuar? Perquè realment els ajuntaments també poden fer de més i de menys, no? Hi ha sòl urbanitzable o no, hi ha promocions que es poden fer en sòl públic, amb conveni, per exemple, amb altres administracions, amb altres models de cooperatives, no sé, hi ha moltíssimes vies, no? Se m'acuden així a priori. En aquest sentit, vosaltres quina proposta faríeu, no? Per intentar millorar l'accés dels joves al lloguer. I parlem de lloguer perquè ara mateix el que s'ha detectat és que hi ha una manca d'accés al lloguer perquè pràcticament el preu de lloguer i el preu de compra, de la quota, no?, del que seria la hipoteca, doncs pràcticament és el mateix o inclús superior, no?, el del lloguer. Per tant, parlem de lloguer. Com faríeu des dels ajuntaments, des de consells comarcals, àrees metropolitanes, és a dir, des de l'àmbit municipal i supramunicipal, però no anant-nos tant a Generalitat, a Diputacions i a Estat espanyol, al govern espanyol, sinó des d'aquí. Què faríeu perquè els joves tinguessin accés a la vivenda aquí a casa nostra, no?, al lloc més proper. Una cosa abans d'entrar en aquest tema, uh-huh. El problema de tot això és que la gent jove no té la capacitat d'estalviar per poder fer l'entrada uh-huh. a una hipoteca, perquè al final qui ho té entra a una hipoteca perquè paga el mateix la hipoteca que directament llogant un pis. Uh-huh. I al final, dius, per estar perdent els diners en un lloguer, prefereixo uh-huh. fer aquesta aportació inicial a una hipoteca i després anar pagant periòdicament. Però el problema és que els sous, tot i que anem augmentant el salari mínim i que veiem que hi ha cada vegada més contractacions, la gent jove té uns salaris que no permeten poder tenir aquesta base necessària per entrar en una compra d'un pis. I a partir d'aquí, crec que les administracions públiques, sobretot les municipals, que són les més properes a la ciutadania, el que ha de fer és la construcció de pisos, sobretot a nivell social. Nosaltres a Cornellà, per exemple, ara hem fet dos edificis que totalment aniran destinats a l'habitatge jove, lloguers per gent jove, i volem fer una construcció de tot un barri sencer nou. Lloguers a quin preu? Pues és un preu molt reduït, perquè al final depèn sobretot de la capacitat econòmica de cada persona, perquè cada pis uh-huh. no és el mateix, però que no representen més d'un 20% del sou del jove. No? Uh-huh. I això és una de les coses que nosaltres volem perseguir, perquè sí que una roda, que al final aquesta persona això li permeti doncs, estar durant uns anys estalviant uh-huh. i després que hi hagi un altre jove que té aquesta oportunitat i que aquell jove que ha estat en aquests pisos de lloguer puguin sortir després uh-huh. de 5 anys amb aquella part estalviada i puguin ja gaudir d'una possible compra d'un pis, si és que així uh-huh. o ho prefereixen. Ot, perdona, més opcions, més possibilitats? Bueno, jo, ara el company deia, no?, que a Cornellà construiran tot un barri sencer, no?, a Viladecans ja ho estan fent, no?, i ens estem adonant que els pisos que s'estan construint, els que, no?, en teoria estan protegits, no?, i que són per la gent jove, etc., tenen un cost de 300.000 euros. Aviam quin jove es pot pagar un pis de 300.000 euros, no? Per tant, les especulacions urbanístiques, no?, que el PSC fa a la comarca, pues, cuidado, no?, perquè pot sonar molt bé, però després la realitat, no?, és que un pis de 300.000 euros protegit, pues,
costa creure que això s'ho pugui permetre, no?, un jove sol, no?, que és el que hem de poder aconseguir, no?, que una persona sola es pugui emancipar sense la necessitat d'haver de compartir pis, no?, que el tema de les habitacions, com deies, no?, és un altre forat, no?, que ha deixat la llei que es va aprovar. A Viladecans, l'any 2022, vam plantejar tota una sèrie de propostes per millorar, no?, el tema de l'habitatge, de l'accés, per exemple, no?, els locals que estiguin buits, no?, que es puguin acomodar per fer-los habitatge, doncs creiem que l'Ajuntament també hauria d'impulsar això, o en barris, no?, que per exemple tenim moltes cases abandonades, doncs projectes de masoveria urbana, no?, que això també permet, doncs, entrar, no?, accedir a un habitatge fent unes reformes, no?, i tot el que es consideri, però creiem que hi ha eines, no?, que es poden tirar endavant perquè l'accés a l'habitatge sigui una realitat per la gent jove. Mm-hmm. Quants pisos ha construït la Generalitat de Catalunya en el seu mandat, aquest últim? No, però si no... Zero. No, però... Zero. Està molt bé posar sobre la taula propostes, si al final no veiem que s'executen, que al final som els ajuntaments els que hem de fer aquesta tasca, per la Generalitat no està ni se l'espera. Llavors, que l'Esquerra Republicana pugui donar lliçons d'algun tipus en aquesta matèria, jo crec que li queda una mica lluny. Més que res perquè, sobretot, és aquesta pregunta. Quants habitatges ha construït la Generalitat de Catalunya en aquest mandat? Zero. Bueno, podríem dir que el Partit Socialista, no?, fa quants mesos va prometre... Quants habitatges? 100.080... No sé quants habitatges. A mi m'agradaria... 183.000. A mi m'agradaria saber això, si serà una realitat o si serà, no?, una altra promesa d'aquestes, no?, que fa el govern espanyol en plena campanya electoral, ja, i que després... A l'abril. Bueno, i la Generalitat... Jo podria dir que la Generalitat, per exemple, va prometre construir 10.000 habitatges, no?, i tu ho has dit, no?, i ha signat un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona per construir habitatges. Per tant... No ens n'anem una altra vegada a l'àmbit estatal, Tornem a aterrar aquí, a la comarca i a la... Més enllà de les discussions entre les companyes del PSC i Esquerra, jo crec que el que li interessa conèixer a la gent és precisament el que comentaves, no?, de què poden fer els municipis en relació a l'habitatge. I en aquest sentit em sento orgullós que Sant Feliu de Llobregat va ser el primer municipi a tota Catalunya en fer una promoció del lloguer, no? O sigui, que els pisos públics s'accedia en promoció de lloguer i no de compra-venda, no? I que també hem estat pioneres, no?, en edificis com Adela Barquín, per entendre l'habitatge no només com el que comentava, no?, com una mercaderia, sinó efectivament com un dret a través del qual desenvolupar el teu projecte vital i aleshores, per tant, involucrar també la comunitat, la veïna, els veïns, les veïnes, etc. No? En aquest sentit, jo penso que és cabdal que actualment el pla d'habitatge està caducat al nostre municipi i que el soterrament de les vies del tren són l'oportunitat perfecta per tal de poder construir efectivament pisos de lloguer social, especialment també pisos específicament per a gent jove, no?, que comentàvem, que aquesta tipologia de promoció no és gens nova, ja existeix i s'ha comentat abans, i per tant penso que tenim molta feina a fer, tenim moltes eines també, i jo finalment el que m'agradaria comentar és això, no?, que al final trobem que estem en una situació crítica, no?, ho comentàvem abans, hi ha 2.500 persones, famílies, que es troben a la llista d'espera a la taula d'emergència habitacional, i que per tant penso que és moment, i especialment en aquest context preelectoral, que diguem la veritat, no?, i que deixem de baralles que moltes vegades a la ciutadania ni tan sols li interessa, i que per tant prioritzem el que hem de prioritzar, no?, que en aquest sentit és l'habitatge, i que això passa d'una banda per augmentar el pressupost, no?, a la Generalitat destinem el 0,28% del PIB, que és una misèria, no?, de calés per a l'habitatge, i que d'altra banda resolem legislativament els forats que ha deixat la llei de vivienda. Hem d'anar acabant. Alexandra, no sé si vols fer alguna proposta pel que fa a habitatge a nivell comarcal. Opino lo mismo que mi compañero. Uh-huh. Molt bé, doncs mira, escolta, consens al final, una mica. Doncs escolteu, hem de deixar aquí, em sap greu, però no tenim més temps. Ot García del PSC, Guillem Chirino dels Comuns, Joan Bausa de Jovent Republicà i Alexandra Ladrón de Guevara del Partit Popular. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver acceptat la nostra invitació i per haver participat i haver-vos respectat molt, perquè estem donant una mica de lliçó als que estan una mica més amunt i que de vegades perden una mica els papers. Vosaltres els heu portat per donar suport a totes les propostes i l'heu mantingut molt bé. Gràcies. Gràcies. Gràcies.